Ara que ja saps què fa que no puguis deixar de fer scroll vídeo rere vídeo, què pots fer per canviar-ho? Primer de tot, establir un temps límit per utilitzar el mòbil. Això redueix l'exposició constant a la dopamina de la que vam parlar a l'últim vídeo i permet que el nostre cervell es dessensibilitzi i aprengui a autoregular-se. Pots fer servir fins i tot aplicacions que monitoritzin el temps que l'has estat utilitzant. 2. Desconnectar en hores clau, com per exemple abans d'anar a dormir. Això permet que l'escorça prefrontal que ja coneixes d'algun altre vídeo es recuperi. Aquesta àrea, com ja sabeu, és la responsable de la planificació i del control d'impulsos. Les estones sense pantalla reforcen la seva capacitat per controlar aquests impulsos i per ajudar-nos a prendre decisions més conscients. I 3. Fer activitats substitutives, com exercici físic o hobbies, que estimularan la nostra generació d'endorfines i serotonina, uns neurotransmissors que afavoreixen la sensació de benestar sense dependre del sistema de recompensa dopaminèrgic que ens estimulen les pantalles. Si proves alguna d'aquestes coses, o totes alhora, deixa els comentaris a veure si notes algun canvi.